Senyors i senyores diputats, la Guerra Civil va ser una tragèdia col·lectiva que va deixar unes ferides en carn viva a la nostra vida comunitària. Va ser l'expressió final, dramàtica, terrible, concreta, mortífera, del combat entre les dues Espanyes que havien pugnat a vida o mort per l'hegemonia durant un segle. I quan parlo de tragèdia no em vull situar en l'equidistància de les responsabilitats. No, la Guerra Civil té uns responsables, o té almenys un ordre de responsabilitats. Però sí que és veritat que la Guerra Civil va ser la darrera expressió d'una cultura política en què l'altre es veia com a enemic absolut. Perquè durant una centúria la meitat d'Espanya, la meitat dels espanyols van considerar que els altres adversaris polítics, que l'altra meitat eren enemics mortals, traïdors a la pàtria, el motiu de tots els mals. I així va continuar sent durant el franquisme, on es va imposar també una retòrica i una praxi de vencedors i vençuts. Per això és tan important la transició. I algú dirà, i segur que ho dirà la diputada de la CUP, ja hi tornen amb el mite de la transició. I té quelcom de mite la transició? Sí, té quelcom de mite, com tenen de mite tots els fonaments i principis compartits i referents de la vida col·lectiva. Però el que alguns anomenen el mite de la transició conté una grandíssima veritat, I és una veritat que ha servit de model per a diverses transicions arreu del món. I és la veritat que els espanyols i els catalans al capdavant van decidir substituir l'odi visceral i caïnita per la concòrdia. Vam decidir que l'altre no era l'enemic a la pàtria, sinó que era un compatriota que veia les coses d'una manera diferent. Vam decidir que no construiríem el nostre futur sobre els odis del passat, sinó sobre l'esperança d'un futur compartit. I això ha estat una realitat, i Espanya, com va dir Alfonso Guerra en el seu moment, no la coneix ni la mare que la va parir. I d'alguna manera es van fer realitat, i s'han fet realitat aquelles paraules d'Azaña a Barcelona, de pau, pietat i perdó. Una reconciliació, però, que també ha de ser i ha d'incloure la justícia i la reparació. I un govern democràtic, certament, té l'especial obligació d'estar al costat i de reconèixer les víctimes de la Guerra Civil i especialment la d'aquells que no van ésser reconegudes per la retòrica i el discurs oficial de la dictadura. Però a mi el que em sembla important és treballar per la justícia i la reparació en el marc de la reconciliació. És el mateix que ha demanat Obama a Cuba. O és que això només serveixen per un tipus de règim quan es refereix a una dictadura de dretes? La reparació, la reconciliació, la justícia. És el mateix que ha demanat Obama a Cuba. I jo em pregunto, de debò, ho faig d'acord, què seria de la història col·lectiva i de la nostra història personal si al final no miréssim el passat amb una mica també, a més de justícia, de perdó i fins i tot d'oblit? Nietzsche, en el seu llibre sobre la història, els usos i els abusos de la història, diu que és necessari una mica d'oblit i també ho és a la nostra vida personal i col·lectiva. I això no implica que no sigui necessari, repeteixo, la justícia i la reparació, i per això nosaltres estem a favor que es discuteixi aquesta proposta. I s'han fet molts passos, ho deien, em sembla que ho han dit alguns diputats que m'han precedit o diputades. Hi ha hagut al llarg des de la transició reconeixements, pensions, restauracions del càrrec, i podem anar més lluny, i s'ha d'anar més lluny. I va ser el Partit Popular, qui l'any 98 va aprovar precisament el rescabalament de béns de sindicats i de partits polítics. I avui se'ns proposa que aquesta restitució sigui també i afecti a particulars, als quals, com expressava i com explicava el diputat socialista, se'ls va requisar la moneda, se'ls van requisar els signes fiduciaris i se'ls va donar un rebut que després mai se'ls va pagar. I per tant estem d'acord en que estudiem com, quan, de quina manera això es pot anar rescabalant. Però jo voldria acabar, per tant penso que és una bona notícia, penso que ho hem de celebrar, nosaltres hi estem a favor, però de veritat que voldria acabar amb una certa reflexió en veu alta. Perquè començar a obrir el passat i les ferides del passat, que moltes estan en carn viva, és una certa caixa de Pandora.
I no ho dic tant per on posem els límits de la reparació, perquè, clar, jo puc dir, doncs a mi la dictadura de Primo de Rivera, no sé, o a mi les guerres carlines, la meva família, doncs allà a Ponent, no sé què li va passar, i els liberals li van, o els carlins li van... I no ho dic tant per això, perquè estem parlant d'un període molt més proper, que hi ha hagut una dictadura posterior i que encara, d'alguna manera, estem reparant. Ho dic perquè a vegades, si obrim les portes del passat, ens podem trobar en sorpreses. I avui, en seu parlamentària, doncs vull anunciar una primícia historiogràfica. I tenim l'historiador present aquí. Fa uns dies me'l vaig trobar, vam estar parlant i em va dir que acabo de presentar una tesi doctoral que d'alguna manera és una revolució historiogràfica, perquè he descobert uns documents que feia 80 anys que tothom buscava i que no s'havien trobat. I fixeu-vos la relació que guarda amb el que avui debatim, perquè ve el mateix però l'altra cara de la moneda. S'han trobat en unes golfes d'una administració d'aquí a Catalunya 6 metres de documentació amb l'inventari dels béns que hi havia a les caixes fortes dels bancs que van ser oberts per ordre de la Generalitat de Catalunya, incautats i requisats. I a aquelles persones i a aquelles famílies catalanes se'ls va donar un paper, un rebut, i se'ls va dir, ja us ho pagarem. Va ser el govern de la Generalitat, al·legant necessitats de guerra, necessitats financeres, i potser amb justícia. Però en qualsevol cas se'ls va donar un paper i se'ls va dir, ja us ho pagarem. Aquell paper alguns el van guardar i el Franco no els hi va pagar. Tampoc els hi va pagar, perquè va dir, bueno, això, escolta, això us ha tret el govern de l'enemic, doncs no és responsabilitat meva. A través del decret del 5 d'agost del 36, del 19 d'agost, del 22 d'agost, del 30 d'agost del 36, i es van incautar or, plata, joies, diners. I es va donar un rebut. I què passa? Si comencem a obrir tot, i ja es dic que nosaltres estem d'acord en que s'obri aquest debat, i hem votat a favor, però només faig una petita reflexió. També poden, perquè el que avui estem votant ha prescrit, també ha prescrit l'altre. Llavors, també tenen dret a que se'ls demani això, incorporar-ho a la llei de memòria històrica, perquè en alguns casos es va fer d'acord a la llei, però altres es va fer aprofitant la llei. Alguns d'aquests diners després van anar amb un submarí des de Cartagena fins a Marsella i d'allà fins a París. Alguns van servir per comprar armament, altres no se sap molt bé on van acabar, etc. Per tant, nosaltres estem a favor d'obrir aquesta porta. Nosaltres ho debatirem, nosaltres estem contents, pensem que és un dia important, pensem que hi ha molta gent, com deia la diputada de Ciutadans, aquí hi ha moltes històries darrere. Hi ha moltes famílies, hi ha esperances, hi ha gent que va patir molt per aquests diners que se li van treure. I bé, però compte amb volar tots els consensos de la transició. Perquè, escolti'm, Obama acaba de demanar que es faci el mateix a Cuba. Perquè quan la Unió Soviètica va pactar la retirada i la reunificació d'Alemanya va dir, molt bé, però no es parla ni es discuteix ni s'obre a la discussió cap dels punts incautats per la Unió Soviètica. És a dir, el que la República de Weimar, el que després van incautar tal, això ho podem discutir. Ara, el que la Unió Soviètica va agafar a propietaris i ho va repartir, això no es parla. I això ho va signar Alemanya, i d'això no se'n parla. Les transicions a vegades necessiten alguns pactes d'aquests. Per tant, benvinguda aquesta llei, benvinguda aquesta porta, però siguem prudents per no volar els ponts de la reconciliació.